Aquest diumenge TV3 celebra una nova edició de la Marató i com cada any Castelló d'Empúries es volcarà per intentar recollir el màxim de diners per la investigació de les malalties sexuals i reproductives. Anna Massot ens explica quines són les activitats on trobareu les guardioles per col·laborar per aquesta causa. Sí, doncs una vegada més Castelló d'Empúries ens solidaritzem amb la Marató de TV3 i es munten tot d'activitats el mateix diumenge 17 de desembre amb les quals hi haurà oportunitat de poder fer aportacions i col·laboracions que nosaltres farem arribar doncs, a la Marató de TV3 que aquest any recordem que van destinats a la, bueno, a la investigació contra les malalties sexuals i reproductives. Llavors es començarà a les 11 del matí a la plaça Joan Alsina on ja hi haurà doncs, la fira a prop i aprofitant doncs, que ja hi ha ambient i tot plegat, doncs, l'espai en dansa, com és habitual, doncs, farà diferents exhibicions, tant de hip-hop com de ballet clàssic, i llavors doncs, allà les persones podran dipositar els seus donatius voluntàriament a les diferents guardioles que hi haurà repartides per la plaça. Seguidament, també, doncs, a les persones dels balls en línia, que habitualment doncs, participen d'aquesta activitat de l'agenda formativa, també faran una exhibició a partir de les 12, i també doncs, continuaran les guardioles allà per poder fer els donatius, i seguidament el que hi haurà és el vermut solidari, com ja hem fet aquests últims anys, amb una aportació de 3 euros doncs es podrà doncs, bueno, participar d'aquest vermut i a la vegada doncs, col·laborar fent donatius amb la Marató de TV3. I llavors, també a la tarda, les persones que bueno, participin del microteatre o vagin a veure les diferents obres de teatre del microteatre que es farà a partir de les 5 de la tarda, han acabat, quan estiguin doncs, realitzant el pica-pica que es fa al final de les 4 representacions, doncs podran fer una vegada més, si volen participar doncs, voluntàriament al seu donatiu, a les guardioles que també es dipositaran allà mateix. O sigui, són diferents oportunitats que tenen els ciutadans i ciutadanes de Castelló d'Empúries doncs, de venir a gaudir de les activitats que presentem i a la vegada doncs, fer aquestes aportacions de solidaritat. Serà la primera vegada que la Marató es dedica a aquesta temàtica que, segons els professionals de la salut, engloba el conjunt de patologies que afecten més la població en tots els aspectes de la vida i al llarg de tota la vida. Són malalties que tenen una prevalença, proporció de persones afectades en una població i moments concrets, de 3 milions de persones a Catalunya, i una incidència, nombre de casos nous que apareixen en una població i moment determinats, que s'estima en 210.905 nous casos cada any. Un secret al qual crida, un secret al qual cantar. Jo sóc un aire que va a tota velocitat, estic jo sol al caminar. Sóc com el cel que esclata quan tu menys ho esperes, una explosió, una bomba nuclear. Jo sóc un aire que rebenta contra el bar i va cridant el vent amb força. Fent trossos que l'esquema de la meva pell, una explosió d'eufòria i llibertat. La Marató per la salut sexual i reproductiva. La Marató que dona llum.